Soc Fermí Reixac. He estat usuari del servei de suport immediat a domicili, que m'ha permès viure dignament tota aquesta etapa de la meva malaltia. Un servei al qual jo estic i estaré profundament agraït. Te pareces al mundo en tu actitud de entrega. Em trobo en una situació de privilegi. Aquesta organització m'ha ajudat i em segueix ajudant a poder superar dia a dia aquesta etapa terrible, nova de la meva vida. Remarcar l'extraordinària humanitat d'aquest equip professional. I per descomptat, m'agradaria que en el futur totes les persones que es vegin afectades per aquesta terrible malaltia puguin gaudir de l'acompanyament d'aquestes persones, d'aquest extraordinari equip de professionals. El dia 2 de juny, el Rotary Club de Lloret de Mar organitza un sopar benèfic per tal que aquest servei pugui continuar endavant. No cal dir que jo hi seré en aquest sopar. Inscriu-te. La teva aportació és vital. Gràcies.